sento que tento la sort. Ara sento que el cor va més fort i m'invento que parlo el teu port. Amor que mori i torni a néixer, cremaria 7 vides per tornar-te a conèixer. Puc perdre 1000 batalles si guanyem junts la guerra. Amor que mori i torni a néixer, cremaria 7 vides per tornar-te a conèixer. Puc perdre 1000 batalles si guanyem junts la guerra. Ets un raig de sol que m'il·lumina quan tot és foscor. Ets la cura, ets la medicina, ets la solució. Ets la clau que obre el camí amb una mirada. Ets l'exèrcit que no coneix la retirada. Ara sento que tento la sort Ara sento que el cor va més fort. i m'invento que parlo el teu cor. Amor que mori i torni a néixer, cremaria 7 vides per tornar-te a conèixer. Puc perdre 1000 batalles si guanyem junts la guerra. Amor que mori i torni a néixer, cremaria 7 vides per tornar-te a conèixer. Puc perdre 1000 batalles si guanyem junts la guerra. Sempre que hem perdut un combat, una llum ha arribat, que és del més enllà. Seguint-la ens hem trobat. Amor que mori i torni a néixer, cremaria 7 vides per tornar-te a conèixer. Puc perdre 1000 batalles si guanyem junts la guerra. Si guanyem junts la guerra. Doncs ja tenim aquí tots els artistes, tots els concursants d'Eufòria. I ara sí que arriba l'hora que Catalunya està esperant. Suposo que ja teniu moltes ganes de saber com ha quedat Sí, aquest però marcador espera, final. Helena, que encara falta gent. A veure, més gent. Hem de demanar que ens A veure. acompanyin en aquesta actualització I el Roger Escapa, l'Andrea Gómez, l'Alba Riera, la Carla Rubio, la Xènia Casado i el Roger Canadell. Saludant el dia també ens han acompanyat aquesta marató. Bona nit, noies. Abrazadeta. Poseu-vos tots per aquí, tots per aquí, Des de tots per aquí. primeríssima hora del matí, des de primeríssima hora A del matí. veure, Aquí és tothom. important. Banda, A veure, estem... Mercabanda, estem a punt, eh? Això és un moment culminant, aquest, eh? Màxima emoció. Sí, però ara farem un compte enrere de 5. Sí. Fins ara Ah, ja de hem tret de cinc? 3. Vale, correcte. Va, Cinc, de Fem-ho. 5. Va. Va, comencem. 5, 4,